Hola famílies! Aquesta setmana us proposem una activitat molt xula i molt divertida. Es tracta de fer una samarreta amb el nostre nom. Necessitarem una samarreta blanca, 100% cotó. També una cartolina blanca, un foli de paper de fort, diaris, plastidècors, que poden ser molt curtets, maquineta, tisores i una planxa. És molt important que aquesta activitat la feu amb el pare o amb la mare. Amb la maquineta podeu fer punxa als plastidècors i podeu aprofitar plastidècors que us hagin quedat molt petits i que no pugueu utilitzar per pintar. Llavors la podeu guardar tota junta com he fet jo o separar-la per colors, com vosaltres preferiu. En una cartolina blanca heu de dibuixar les lletres del vostre nom. Penseu, però, a fer-les gruixudes. Ja podem començar a fer la nostra samarreta. És important que poseu una tovallola vella a sobre una taula que sigui ben estable. Llavors agafarem la samarreta, la posarem ben plana, amb les mans la lligarem una mica i posarem el paper de diari a dins. D'aquesta manera, les lletres no se'ns enganxaran a la part de darrere. Una vegada hi tinguem el paper de diari posat, ja podem agafar les lletres que hem retallat i posar-les a sobre. Ara ja puc preparar la punxa del plastidècor. Ara ja podem agafar la punxa de plastidècor i començar-la a tirar per sobre les lletres. Les anem resseguint. A continuació, agafem el paper de fort i el posem a sobre, amb molt de compte. Agafem la planxa, el pare o la mare, i planxem suaument sense vapor durant uns 2 minuts. Llavors, amb molt de compte, aixecarem el paper del forn. Llavors, aixecarem les lletres. I així ha quedat la meva samarreta. Jo ja tinc la meva. M'ensenyeu la vostra? Adéu, guapos!